Bon dia. Estem en el punt de replegada de l'ajuda humanitària per als refugiats d'Ucraïna en el centre social Benàcher. La resposta de la ciutadania de l'Aquàs ha sigut excel·lent. Vull agrair-vos la vostra solidaritat i el vostre recolzament. Des del primer dia, des del mateix divendres per la vesprada, quan vàrem obrir aquest punt, vàrem començar a rebre cotxes complets i camions amb moltíssim material. Hem arreplegat més d'una tona ja de material, així que moltíssimes gràcies per la vostra generositat. De fet, han hagut anècdotes curioses, com un xiquet que el primer dia havia destinat els seus estalvis per a comprar aliments per als refugiats i després d'ell molts altres xiquets i xiquetes han vingut també a fer-ho. La veritat és que ha sigut una imatge preciosa. Dir-vos que en el centre social Benàcher estem de 8 del matí a 20:30 de la vesprada i també els dissabtes estem de 10 a 14 hores. Així en el centre social Benàcher arrepleguem diferents tipus de materials. Arrepleguem material sanitari, material higiènic, material textil, material de refugi, aliments i altres tipus de materials. He de dir-vos que la quantitat de roba que hem arreplegat és moltíssima i en els pròxims dies no és necessari que ens apropeu més, perquè per ara tenim les necessitats cobertes. He de dir-vos també que els primers refugiats i refugiades han arribat ja a l'Aquàs. Els tenim a la Casa d'Exercicis Espirituals de la Puríssima i a l'Hotel Check-in, el que està al costat de les instal·lacions esportives. Ja es varen fer un primer repartiment dels materials que més necessitàvem i estem en permanent contacte per atendre les seues necessitats, de manera que col·laborarem amb ells en tot el que necessiten en els propers dies. Per últim, una vegada més, agrair-vos i felicitar-vos per la vostra resposta. Hem demostrat que l'Aquàs és un poble solidari, acollidor i que treballa per la pau. A l'Aquàs, per la pau.